brava lì, eh. Un applaudimento, famiglia! Come guapa! Maria, sì. Avui era la quarta castanyada que fem aquí al nucli antic i hem fet un concurs de dibuix a la tarda on han vingut una trentena de nens i ha anat molt i molt bé. Ara hem repartit els premis i ara hem torrat 30 quilos de castanyes que repartim gratuïtament per tots els que vinguin i a més regalem sopa de carbassa. Estem fent aquest acte, ja és el quart any, però creiem que la castanyada és un acte popular que s'ha de fer al carrer i que l'hem de mantenir viu als carrers i cosa que actualment no està passant. I per això ja creiem que ho valorem molt positivament perquè cada any ha vingut més gent. L'any passat, per exemple, vam fer només 18 quilos de castanyes, aquest any ja n'hem fet 30 i els donarem tots, segur, perquè està ple de gent. I aquest any, a més, l'organitzem conjuntament amb Arran i el nucli antic. Sí, aquest any Arran ens hem sumat a la proposta per fomentar, continuar fomentant la cohesió social i el dinamisme al carrer. I bueno, volia aprofitar per comentar i proposar, convidar-vos a l'assistència que farem l'acte Argelaguer el 6 de desembre contra la Constitució Espanyola, que constarà d'un torneig de botifarra, una xerrada sobre el procés de la independència, un sopar popular per 8 euros i un concert. I va, que esteu convidats també a aquest acte. Parlem amb un altre. Quiero. Guau.